Lo que quería un comentario, porque cuando yo sabía lo de que no nos conocían, los poquets que eran, que estaban en la organización, estaban més vigilats i no coneixien sols. La majoria de la gent va tancar les portes, la majoria de la població va tancar les portes perquè no. I ara hi ha crios que van tenir de molt anys que però sí que me'n recordo un dia que vam poder fer un moviment per aquí de cotxe a carros i tal, però nosaltres, perquè parlem de l'aigua, havíem creat, feia un any o dos, també una entitat de caràcter cultural i divers, no? Que es deia el Casal Sanyent. Estàvem en baix d'un edifici i fèiem activitats. Produíem llibres per a dia de Sant Jordi, buscàvem llibres per al nostre compte, ara buscàvem una llibreria, es portàvem aquí, fèiem llibres en català, perquè era una cosa que acaba passada i tal. I fèiem xerrades, exposicions, un parell d'exposicions del territori, i clar, molts tenien a tots controlats. I clar, quan van arribar els docents, anaven aquests voluntaris, no, els guardistes d'aquí del poble, que passaven pel carrer i els guardistes d'això. I, va, la feina és que estava del carrer, i ens vinien a preguntar-li a vostè d'on va, i a veure, el carrer d'identitat, que no sé què, no sé quant, no. I no vam poder contactar amb ningú de fora, perquè no ens van deixar, no ens van deixar. Llavors, l'anècdota del diumenge, això va ser un dissabte. L'expansió d'ells i els controls van ser un dissabte per evitar que hi hagués gent aquí, que es pogués organitzar. I el diumenge de matí, que era el dia que havíem de sortir, però aquí anirem en cotxe, no podem anar d'altra manera. En cada un de bona, amb la dona va dir, i ella, doncs, sou de fora, amb la dona embarassadíssima, i saps què farem? Direm que anem a Banyana, i vam sortir amb pantalons curts, amb una tovallola i el banyador a la mà. Vam sortir de casa a tarda de 11 i quart, a dir, agafarem el cotxe, si pot bé, no anirem, riu amunt, i després que era la volta, anirem a un lloc. Casualment, el cotxe estava a la plaça, i a la plaça hi havia un capità de la policia, en Atos, no? I encara va ser que havia dit, uop, me ve allà. I sé d'on va? Doncs a Banyana. Vaig estar dues hores, i jo se'm va anar perquè ja no podia guardar plantada, que tenia prou de ser guardar, dues hores xerrant amb mi. Una mica de veu que ho deies de l'educació. No va estar gens faltor. De vegades jo deia, però jo m'he modelat, i dic, va, on aquí? Diu, perdona, però no se pot anar. Diu, ah, ho hem de parlar tranquil·lament. Me va parlar tranquil·lament perquè, saps? Em deia, vostè no pot sortir d'aquí, saps? Jo li va dir, vostè més d'entrar. I vam estar dues hores filosofant, discutint, i ens deia, si jo no tinc ningú problema, el que passa és que tinc un problema, claro, estem en una situació difícil, jo no podia conseguir justament un demòcrata voluntari, però que era un treballador que estava obligat a moltes coses. Per això va ser que no vam poder baixar, i l'altre dia, quan vam arribar a Ulldecona, o dissabte 26, que va ser la situació, dic, però també 40 anys, menys una setmana després, he pogut arribar i he pogut arribar en la samarreta, no? Però, clar, va ser estava la pressió que vam poder sobre els cossos que estaven, i, a més, per a no formar part de les columnes que anaven, ell, este Arturo i jo, vam estar els dos caps de setmana, a continuació d'aquella, el 4, retinguts, no he dit, retinguts a la catedral de la Catedral. Em diu, hòsties, però divendres de dins vas venir aquí, i altres de dins nou aquí, i a Sant Lluïsse al Tart estaran aquí asseguts perquè no se'n poden anar, vostès han d'estar controlats. Si em permeteu, el fet aquest d'estar controlats, que a Barcelona era molt més difícil, en els nostres pobles, no era un fet exclusiu. La petita diferència que trobem en uns pobles i en uns altres és que en alguns pobles hi va haver repressió i els ajuntaments s'hi van mullar.
És el cas del Madrid, on va dirigir tot el consistori. Perquè amb una ballada de sardanes doncs va carregar el quart i cinc. O és el cas de Sant Sadurní, on el consistori, no seria com ara si hagués organitzat cap acte d'un bon cim increïble, tot el consistori va posar el càrrec de, a disposició del governador si no es podia explorar els actes. Es van fer dos castells i es van ballar de sardanes, cap cosa de l'altre món. Però hi va haver un recolzament, com que deia jo, de campanya del Junquer. En canvi, aquest reforçament, ja sigui per la incidència que havia tingut aquí fins tot tots els que la pastora o tots els moviments abans de la guerra i també i la reputació que havia tingut la sèrie i la superioritat, aquí tota aquesta solidaritat probablement no hi va ser, no, la possibilitat de contacte no hi va ser, no es va cometer. No, aquí va tenir una repercussió per la vinguda de la Guàrdia Civil, que s'ha fet tan desordenat, eh? Perquè si no, hagués fet l'actuació que hagués vingut, perquè hagués vingut això 40 o 50 hores, perquè hagués vingut aquí, però vingut a Tribuna i l'han vingut a Tribuna. Ara, mos van donar aquesta ocupació militar de Catalunya, mos van donar un protagonisme que després l'Ajudió comentava jo, que penso que sí que va tindre una repercussió. És a dir, el que anà Ullicona i la Senia, a les eleccions municipals, ajuntes, progressistes, però i no només per tant, sinó per la immensa majoria, que hi vaig tardar 8 ajuntaments de les 12, van ser ajuntament d'esquerres, els que van poder els